Vols conèixer el batxillerat del Claret Barcelona? Acompanya'ns! Al Claret Barcelona som conscients del repte que suposa el batxillerat, una etapa apassionant que és la porta d'accés a tot un ventall de possibilitats de futur. Al Claret et volem acompanyar en aquest gran repte. T'animes? Podràs personalitzar el teu itinerari amb les combinacions optatives que més s'adaptin als teus objectius. Estaràs en contacte amb el món universitari i professional gràcies al cicle Claret Orienta, on organitzem taules rodones amb professionals i antics alumnes. Visitem universitats, centres de recerca i participem en programes com Socis per un dia. Aprendràs biologia, química i física al laboratori fent experiments i assajos clínics. T'endinsaràs en el món de l'enginyeria fent projectes STEAM. Aprendràs de la mà d'investigadors postdocs sobre temes de genètica i biotecnologia. Participaràs en tot tipus de reptes i concursos tant a nivell nacional com europeu. A més, viatjaràs i coneixeràs Suècia gràcies a l'Erasmus de Química, on hauràs d'investigar sobre un tema dins del camp de les ciències. Si el que t'interessa és l'àmbit social i humanístic, t'iniciaràs en el món del periodisme i la comunicació fent de redactor per la revista digital de l'escola. Faràs tallers d'escriptura, de podcast de ràdio i de fotografia. Potenciaràs les teves habilitats orals a les lligues de debat en anglès, català i castellà. Participaràs en tot tipus de reptes i concursos d'economia, tant a nivell nacional com europeu. A més, viatjaràs i coneixeràs Bèlgica gràcies a l'Erasmus d'Emprèn Erasmus, on desenvoluparàs un projecte innovador d'emprenedoria. Vine al Batxillerat Claret i fes de la classe un equip. Participaràs en activitats de cohesió de grup, d'autoconeixement, de respecte i d'igualtat de gènere. Gaudiràs de gincames, tallers, diades i viatjaràs a Ginebra i a la Catalunya Nord. Futurs i futures alumnes, us hi esperem!